Apte més C1, unitat 4, exercici 7. Les lectures de les rondalles d'Henri Valor. El 1950, Henri Valor acaba d'escriure l'ambició d'Alex i, com en aquell moment era prescriptiu, envia la novel·la a la censura per poder publicar-la. Però el permís no va arribar, ja que l'obra va ser considerada amoral per un adulteri que apareixia en la trama. Com a conseqüència, naix l'obra més coneguda d'Henri Valor, Les rondalles valencianes. L'autor sempre recorda la conversa que va tenir amb Sánchez Warner després que la censura prohibira la novel·la. Per què no escrius aquelles rondalles que contaven de Menut a Castalla? Segur que passaran la censura i podrem publicar-les. Afortunadament per a nosaltres, Valor s'hi va animar. En el pròleg a la primera edició, Sánchez afirma: els valencians actuals no s'han adonat del gran servei que Henri Valor rep al país, salvant d'una pèrdua segura un dels seus béns espirituals més significatius, més vells i més desconeguts. Henri Valor recopila un corpus de 36 rondalles de gran valor folclòric i narratiu que aparentment proposa dues lectures diferents, però complementàries. La primera va ser publicada en diferents edicions: Valor 1951, 1952, 1964, 1975, 1976, 1984. La segona és una adaptació de les anteriors realitzada pel mateix autor i Rosa Serrano, Valor 1985 i 1992. Les rondalles valencianes escrites per Valor, a partir de les històries orals, proposen diferents tipus de lectures, més enllà de la dirigida als infants o als adults. Són escriptures que comparteixen trets de la tradició oral i de la literària, del treball dels folcloristes però també dels escriptors. A diferència d'altres iniciatives similars, Henri Valor és un novel·lista que vol escriure i utilitza uns esquemes argumentals tradicionals i una manera de contar històries. Però, a més, el treball com a gramàtic, la transcendència social i l'activisme polític del personatge activen lectures diferents més enllà de la voluntat de l'escriptor o de la mateixa obra.